Aquest dissabte i al cap de gairebé un mes de les eleccions municipals es constitueixen els nous ajuntaments. En alguns municipis pràcticament no hi haurà canvis, però sí que en alguns n'hi haurà de significatius. A Olot, l'alcalde seguirà sent Pep Berga, que després del pacte amb Esquerra anunciat aquest dilluns li permet ocupar l'alcaldia per segon mandat consecutiu. A municipis com les Planes d'Hostoles, la imatge de la presa de possessió de Marc Puig després dels mandats d'Eduard Llorà també serà un dels moments d'aquest dissabte. La gran majoria d'actes de constitució seran a les 12 del migdia, però en alguns municipis serà a les 11, com a les Preses o a les Planes, o fins i tot a primera hora, com és el cas de Ridaura, que serà a 2:15 del matí. Olot Televisió i Ràdio Olot faran una cobertura especial en els principals municipis de la comarca, on hi ha els canvis més significatius a l'alcaldia, amb el focus especial d'interès a Olot i a les Planes d'Hostoles, entre altres. Ràdio Olot oferirà un informatiu especial a les 2 del migdia i Olot Televisió un informatiu vespre a les 9 de la nit, amb les imatges més destacades del dia.